En aquests camps de Miravet, a punt de ser replantats, fa uns mesos es van exhumar 99 cossos. Eren soldats republicans de la 43a Divisió, ferits de gravetat de primera línia de front que eren enterrats al costat de l'hospital de campanya que hi havia en aquesta zona. La intervenció ha estat la primera del pla de fosses del govern català a les Terres de l'Ebre. 7 mesos després de l'inici de les excavacions, els arqueòlegs han donat a conèixer els detalls. I en aquesta serra de Cavall i de Pàndols nosaltres hem trobat a uns 10 quilòmetres un jaciment amb 51 fosses. Nosaltres creiem que es tracta d'un hospital de divisió, que ja eren hospitals que, a part de fer triatge, és a dir, els individus que encara estaven amb ferides lleus i podien continuar l'evacuació, es tiraven cap a hospitals més a la rereguarda, però a la vegada ja podien realitzar intervencions quirúrgiques. Llavors anava en funció de les baixes del dia. Llavors, un dia podies, només tenien una baixa, feien una fossa per un individu. Que un dia en tenien tres, doncs feien una fossa per tres. Ara les feines es centren en la identificació dels individus. Serà difícil perquè no s'ha trobat documentació que els pugui relacionar amb el cens de persones desaparegudes de la guerra. Tot dependrà si l'estudi genètic de les restes coincideix amb les mostres d'algun dels 1.200 familiars que participen del projecte. Elements com aquest anell pertanyent a un comissari polític podrien ajudar. A nivell documental és difícil, sí, però bueno, també s'ha de fer molta feina de buidatge de dades. Però sí, és difícil perquè bueno, estem en una zona amb molts combats i una mica de descontrol. Llavors, bueno, s'està fent, però és una cosa que porta feina i porta temps. A l'acte de commemoració del 80 aniversari de la batalla, la consellera de Justícia va confirmar la continuïtat del pla de fosses. En un any, la Generalitat ha actuat en 14 fosses i ha exhumat prop de 250 persones. Fa pocs dies es va aconseguir identificar per primer cop les restes d'una persona a la fossa del Soleràs a través de l'anàlisi d'ADN. Anem molt tard. Cada dia queden menys víctimes i menys testimonis, però estem prement l'accelerador. En només un any hem multiplicat per 4 el nombre de persones desenterrades des de la transició. Estem en deute amb aquestes persones. Les hem de recuperar, dignificar i recordar. Aquest 2018 ja hi ha en marxa l'exhumació d'una altra fossa comú a les Garrigues. Tot i que no hi ha calendari, es preveu seguir treballant en les prop de 140 fosses que s'han localitzat a les Terres de l'Ebre i el Priorat.